IDEM TV va assistir a la 21a edició del Festigai Lèsbic organitzat pel Casal Lambda. L'acte va reunir diferents tipus d'actuacions amateurs musicals, de ball o d'humor. La Coral de les Panteres Grogues va donar el tret de sortida d'un festival que va omplir la sala del Casinet d'Hostafrancs a Barcelona. Parlem amb Araceli Moreno i Àngel Alonso, organitzadora i director de l'esdeveniment respectivament, perquè ens expliquin una mica més d'aquest festival LGTB. Es va començar a fer l'any 1992 i tot va començar amb un grup de gent que els agradava una mica actuar i ho van fer al Passeig Picasso, una de les primeres seus del Casal Lambda. Allà s'ho van fer i d'allà van sortir les xanclets, actuaven el Josep Coll, actuava el Portavella, i després d'allà es van fer un parell d'anys més a l'altra seu del carrer Ample, i després a partir de l'any 90, no me'n recordo, 96 o 97, van començar a fer-lo aquí al Casinet. Hola, bona nit! Oh, nena, quina gentada, qué éxito, morir de éxito. Bueno, estamos muy contentos, la nena i jo, nena, di hola a estos señores. Hola, bona tarda a tothom! Escolta, que estamos tan contentos, la verdad que ens feia molta il·lusió venir aquí avui al Festigay, porque nosotros siempre hemos sido muy solidarios con la causa homosexual, Pero imagínate toda la vida en los teatros, pues mira, mariquitas alrededor todo el día revoloteando, Y nosotros siempre, yo siempre le digo a la nena, y si me hubiera salido tu bosniana, nena, pues te querría igual, Así que aquí estamos para darlo todo. Escolta, una madre... Ya, mamá, que muchas gracias, que si no se me enrolla, estamos aquí toda la tarde, que estamos encantadas, buena tarde, y que vamos a estar en el jurado, lo vamos a hacer lo mejor posible. Muchas gracias. Gràcies, Normalment venen 400, ja hi havia 400 cadires i sempre hi ha molta més gent. Vull dir, entre 400 i 500 va haver un any que vam posar 800. Va ser el màxim que vam ficar aquí. Estava tot obert i la gent estava fora i tot. Una mica el programa es basa una mica com cada any. Són actuacions en directe, es fan playbacks, es fan coreografies, la gent li posa moltes ganes, molta empenta i sobretot es valora això, que la gent tingui ganes de passar-s'ho bé, de venir a divertir-se, de perdre el ridícul i de jugar i de connectar amb la gent, que després, clar, no deixa de ser també un concurs, és una actuació que fan, però després la gent, el públic vota, hi ha un jurat, i és tota una dinàmica que també els hi fa sentir molt bé i és molt guai. El que busquem no es busca res, cadascú decideix. Hi ha molta gent que, de fet, quan acaba el Festigay ja estan pensant el que faran l'any que ve i molts continuen una mica la mateixa línia de cada any d'actuacions a playbacks i tal, i molts també el que fan és sorprendre'ns a nosaltres. De cop i volta venen de ballar i comencen a cantar i és com, ostres, no sabia que cantaves. I és una mica el que... Hi ha una actuació d'Spice Girls, n'hi ha una ranxera, què més? Hi ha música electrònica, una mica de tot. Sí, burlesc... Números còmics que estan molt ben currats, molt ben ideats. Sí, hi ha una mica, és una varietat de tot. Jo els convido que l'any que ve que vinguin cap aquí. A tu amor yo me aferro y aunque ya no lo tengo, no te puedo olvidar. A tu amor yo me aferro y aunque ya no lo tengo, no te puedo olvidar. Presumiendo que lo sabe todo, me dice cosas que no suenan del todo bien. Está tratando de seducirme, entre la marcha y tanto ruido no
risa retorcida. Intentará abordarme por segunda vez. No se da cuenta que no me interesa. Mi corazón un día lloró por no verte junto a mí, y tras las esperanzas un día feliz volverá. Cuando la luna vuelve a salir, tú no comprenderás que la rabia la crean y todo tiene un final. No pienses en mí, no pienses jamás, me quedé sin entenderte y ya está. Yo soy lo que soy, mi creación y mi destino. Soy lo que soy, no quiero piedad, no busco aplausos, porque no vivo como de verdad somos. No quiero fingir, no voy a mentir, yo soy lo que soy. Soy lo que soy. Soy lo que soy. Turn it up, the music play. Now dance again. Don't stop the party. I need more music. Don't see your body running out the dance floor. You like the party? Come on. Oh yeah, girl. Ha. Come on. Really? Momentito. Tengo un minuto, solamente un minuto, solo un minutito nada más.